van voler demostrar que la comunitat musulmana no només es reuneix per les celebracions religioses, sinó que la festa per la festa també els uneix. Un acte per divertir-se i passar una bona estona amb amics i també per demostrar que ells també fan carnaval. Y aquí estamos celebrando esta fiesta para integrarnos. Es una fiesta de convivencia y esto de integrarnos con ustedes aquí en Cataluña. Como estamos en Cataluña, tenemos que integrarnos. En Mohamed porta 12 anys a Cardedeu i assegura que mai no ha tingut cap problema al poble. Estamos bien con los catalanes que están aquí, están bien con nosotros y nunca hemos visto algo malo, ni esto de racista, ni nada. Estamos bien y vamos pasando juntos todos los años que vienen, vamos a integrarnos, eso es lo que más importante. En el mateix sentit es va expressar l'alcaldessa Calamanda Vila, que va dirigir unes paraules als assistents de la festa. Que malgrat que a vegades hi han conductes aïllades, Catalunya és una terra d'acollida. Fets els parlaments, va arribar el torn de la música. Un grup de 30 nens i nenes va oferir una cançó tradicional marroquina a tots els assistents que van gaudir, més que de la música, de la gresca que van fer els petits dalt l'escenari. Tot seguit va ser el torn del grup Graua, que va fer una entrada triomfal a la Sala Sarau tocant instruments típics del Marroc. Davant l'escenari, els Graua van fer una demostració de les seves habilitats musicals envoltats d'una gran expectació. Finalment, entre te i te, els cardedeuencs van poder ballar els ritmes més autèntics de la seva terra d'origen.